Què tal? Benvinguts, com sempre, al nostre programa, ací a Alacantí Televisió, per parlar dels moros i cristians. Una setmana més, després de Fogueres, doncs ja estem ací per intentar portar endavant tota aquesta feinota que és portar endavant els moros i cristians de qualsevol de les nostres localitats. I d'alguna manera, en aquests programes que estem oferint-los a tots vostès, doncs intentem sempre anar una miqueta més enllà de lo que és habitualment la festa de moros i cristians, no només en els seus desfiles, no només en la seva música, que sempre porta conlleva una part molt important, no només pues, com ja vam poder veure la setmana passada en el tema del maquillatge, la fotografia. Avui jo crec que anem a donar un pas més enllà. Jo no sé si això serà un error, no serà un error, però jo, en els que ha parlat, en aquelles persones que van intervindre avui, pues crec que ho fan en tota la seva millor intenció i jo espero que tots vostès ho apreciïn aixina. I com dic, bueno, pues és una situació molt novedosa i ja tenim el nostre convidat, que és Ramon Sánchez Verdú. Què tal? Benvingut. Hola, molt bona vesprada aquí. Què tal? Com aneu? Bueno, pinta de cristià, batallador sí que té, perquè pues tu... Jo, que sabia que jo sóc moro, sóc moro negre. Sí, tu eres moro, eres un traïdor a la fe cristiana. I, bueno, però vostè ja veurà que Ramon, de cada quatre paraules, tres són rises. Està sempre reint, sempre està alegre i és una cosa molt, molt estupenda que ens agrada portar al nostre programa, perquè gent tan optimista i tan faenera és sempre un orgull tindre'l al nostre espai. Ramon, vaig a parlar una miqueta primer del teu currículum que me vas enviar. Jo tinc que fer una miqueta aquí de mentira, el que passa que, bueno, tu ja saps que la televisió tot és mentira, però jo vaig a dir, home, tu estàs vivint ara mateix en Campello, no? Era aixina, no? Sí, és aixina. Però tu eres de Guardamar del Segura. Ahí està. Ahí està. I no només eres Guardamar del Segura, sinó com a fester d'allí de Guardamar, membre, com has dit, de la comparsa La Pluma, moros, és Negros La Pluma. Moros Negros La Pluma, sí. Moros Negros La Pluma, i també pues, músic de la banda de Guardamar, ara, en aquesta ocasió, músic de l'abans del Campello. Bueno, estàs per tot arreu, professor de Geografia i Història en Torrevella. També, bueno, pues, ha sigut vicepresident de les festes de Guardamar del Segura. I en tot aquest bagatge, és només una miqueta, perquè aquí el currículum estaria per quatre esprats xerrant. Eres músic, eres fester, però com a professor de Geografia i Història portes una vessant molt interessant, que és el que jo ha volgut que xerrares aquestes prenes nosaltres. Eres un aficionat al còmic, veritat? Eres membre de la Universitat d'Alacant, del grup Unicòmic, i parla una miqueta primer d'això. Per d'on te ve la passió per al còmic? Perquè uno diu, bueno, pues estebeos, no, estebeos no. Les novel·les gràfiques, pues a lo millor tampoc. Però el còmic, exactament, fem una descripció esmerada, per favor. Molt bé, anem a veure. Tots hem començat d'alguna manera en el còmic i, evidentment, el còmic és un mitjà literari i un mitjà molt interessant per a contar històries. Es considera el nou art. I d'on ve aquesta afició? Pues des de molt xicotet, jo tots, com ens ha passat a tots, hem començat llegint Tintín o llegint Mortadelo o llegint Astèrix. Sempre són els referents que normalment tots agafem de la nostra infància. Després, a mesura que vas avançant en l'edat, vas buscant i investigant altres coses i vas llegint còmic més adult, comences en superherois, en Marvel, en DC, en totes aquestes coses que estan tenint el cinema ara. I ja de més major te fiques en buscar certes temàtiques que t'interessen més. Jo, en la universitat, després de fer la carrera i vaig fer un màster, vaig començar a integrar-me en un grup d'investigació que és el grup este d'Unicòmic. En el grup d'Unicòmic el que busquem és fer un cànon literari de còmic. Un cànon que servisca per a ficar-lo com a literatura dintre de la docència tant en infantil com en primària, com en batxillerat o en la universitat. Perquè considerem que és un mitjà molt interessant per a aprendre literatura. Nosaltres ens hem fet molt nostre una frase que és: on ara veus un còmic, tal volta el dia del demà veuràs un llibre. Així que este és tal volta l'origen d'on ve la meva afició al còmic, però és una cosa de tota la vida. Després ja vas lligant-lo a jocs de rol, a jocs d'ordinador, vas lligant-lo a moltes més coses i per ahir
bé, si els teus lligues ja la teua vida com a fester, que jo sóc pràcticament de cuna, fester de la comparsa Moro Negro, la Pluma de Guardamar, en aquest bagatge que estaves parlant d'estar en la directiva, sóc secretari de la comparsa de Moro de no sé quants anys. I a més, músic, pues, tot lligat ens du a això que me proposares, que era de lligar-te al volta això del còmic en les festes de molts cristians. Clar, evidentment, ja veu vostès que la idea era una miqueta... Ahí la deixe caure i tu l'agarres i fas el que vulguis en ella. Era com una miqueta, pues, anava a dir, de fortuna. Però sí que és veritat que si uno analitza una miqueta avui en dia tot el que tenim al nostre abast, no només el còmic, sinó també una de les seues vessants, videojocs, o inclús les últimes sèries que estem veient a les diverses plataformes, el tema dels moros i cristians, el tema medieval, sempre està molt present i és una font d'inspiració inagotable. Parlàvem la setmana passada amb els amics, amb l'amiga Crist, per el tema del maquillatge, i jo diria, és que aquests maquillatges, o avui en dia, aquests trajes que porten en els desfiles d'avui, no són res històrics, si ens posem puritanos, però sí que és veritat que aquesta fantasia està present en els moros i cristians des de ja fa moltíssims anys. Sí, claro, la fantasia és que dintre de la si, és que diguéssim, ens posem molt, molt seriosos i parlant de temes històrics molt ficats dins de la festa de moros i cristians, trobaries mogollà anacronismes, inclús l'entrada de llegendes i d'històries pròpies dels pobles que s'han ficat ahí, inclús dintre dels textos de les ambaixades també veus coses que no tenen sentit, dintre de si te situares molt estrictament en el moment històric de l'edat mitjana. En el cine també molta d'esta fantasia que entra en les festes de moros i cristians i més recentment i molt influenciada pel cinema, pues, podem trobar-la, pues, de novel·les com podem parlar del Senyor dels Anells o inclús de Joc de Tronos, podem trobar-lo molt d'aquest tipus de literatura. I per això el que jo vaig a tirar és un poquet més de còmic que busca ser un poquet més canònic històric, a veure si li donem un enfocament més... Podem donar-li un enfocament per un més històric, encara que estem molt envaïts d'esta fantasia. Per exemple, la fila meua lloguem els trajes tots els anys de la fila Zulúes de Petrer. És una fila molt xicoteta, però que se fan els seus trajes. Són trajes de negres molt espectaculars i que se caracteritzen per ser sempre monstres. De fet, jo crec que en Guardamar esperen a que passem nosaltres perquè duem trajes molt, molt estrambòtics. I el traje que feren per a la... ja no l'any passat, sinó fa 2 anys, ja mos digueren ells que el traje no estava inspirat en res històric ni en res, sinó que estava inspirat en un monstre d'un videojoc que és de tall més manga i més anime que pròpiament medieval. O sigui, perquè vegues per on poden arribar totes les influències dintre de les festes de moros cristians. Claro, i un altre tema, aunque ara anirem aterrant en les qüestions més principals, i un altre tema, no només el maquillatge, no només els trajes, és la música, perquè tu recordes molt bé quan començares a tocar quins eren els passodobles, quins eren les marxes moros i cristianes que s'estilaven per aquella època, no fa tant, que encara són joves, però sí que és veritat que avui en dia trobes, com van xerrar fa un parell de setmanes en els nostres amics músics, en Àngel Vidal, en Moncho, en Cano, en Rubén, i diu, bueno, és que ara, clar, per a tocar una marxa mora, fàcilment pots trobar 80 músics perquè és una obra pràcticament sinfònica. Sí, la veritat és que pràcticament és així, són obres ja molt més complexes, no se centren al típic canto contra canto, 4 melodies i ja està, sinó que són obres molt més complexes i molt més completes, cosa que enriqueix molt el patrimoni fester i que va en esa línia, en veure molt d'estes, en este cas estaríem bevent de la, més que de la tradició de la música medieval, estaríem bevent de la tradició de l'espectacle de les bandes sonores de pel·lícules. Tant tu com jo recordem, i molts dels festers i moltes de les persones que estaran veient aquesta pel·lícula, este programa, recorden Éxodo, la marxa mora que està inspirada o pràcticament calcada de la banda sonora de la pel·lícula Éxodo. I si mos anem a lo més recent en temes de música festera i de pel·lícules així més fantàstiques, o de sèries fantàstiques, en la marxa cristiana està de Joc de Tronos, que està regulant per ahí també. O sigui que
des d'època més del passat, encara que també els compositors més clàssics com Amando Blanquer o els compositors dels anys 60, Ferrero i tal, també han begut més, però no de la banda sonora, que no es podia dir que les bandes sonores estaven tan espectaculars com estan des dels anys 70 endavant, sinó que el que bevien era dels clàssics de la música clàssica. Bevien de... vaig llegir un article de l'any en el que Amando Blanquer deia que ell es va inspirar per a fer Aleluia i per a fer la primera marxa cristiana de la història, es va inspirar en Verdi, en l'Aida de Verdi, més que en cantos gregorianos o en coses així. O sigui que també la influència ve de la música clàssica. Jo ha fet molt bé en elegir-te a tu perquè es nota que eres molt bon professor i m'estàs fent tot el programa, la cosa que t'agraeix moltíssim, i els nostres televidents també. Et dona gust sentir-te el bé explicat i el compartimentat que ho tens tot. No era una idea peregrina quan me vas dirigir a tu, no era una idea peregrina fer aquest programa i estic veient-lo ara. Bueno, anem aterrant i anem al tema pròpiament que ens ocupa. A lo millor pot ser pues, d'aquí unes setmanes ja podríem parlar d'altres coses més extenses, però anem a parlar de lo que és el còmic i com està inspirat en el tema dels moros i cristians. I sí que és veritat que ahí tenim unes imatges que ara anirem mirant. Tu vas dient-nos. Sí, bueno, este es el primer còmic del que vos volia parlar. Este es el Cid. El Cid és una edició integral, és un còmic que és, com vegeu l'estil, és un estil propi que podria recordar-nos al Jabato, podria recordar-nos al Caballero del Antifaz, al Capitán Trueno. De fet, jo crec que el plantejament d'este còmic, este còmic de... que és de... Ai, se m'ha de Santa Ser. Este còmic és de Hernández Palacios, d'un autor madrileny. Diguem que veu molt d'eixa essència perquè és un còmic fet en els anys 70 i que es va publicar en la revista La Trinca, una revista en el que es publicava este còmic de manera, diguem, semanal. Igual 4 o 5 fulletes en eixa revista, i el que estava llegint este còmic hauria d'esperar-se hasta la següent setmana, com feia la revista El TVO, que era la que coneixem tots. Este autor va començar a ser conegut ja des dels anys 40. Y es que ell va a publicar en Marvel, en el Capitán Maravilla, o Capitán Marvel, el primer Capitán Marvel, allá en el año, ya para el año 44, por ahí. Y es que es un autor en molde pes y que va a abordar este proyecto del Cid, contamos la vida sancera del Cid, una historia muy, muy documentada y que nos muestra, digamos que les historias y les vivencias del rey Sancho, Sancho de Castilla, con el Cid, y en un montañés, en un basque, que es diu Basurde, el jabalí, que es, podrían hacer el paralelismo en el Capitán Trueno con Crispín, sería el Capitán Trueno, sería el rey Sancho, Crispín sería el Cid, y Basurde sería quien encarnaría el papel de Goliat. En esta edició, que és una edició integral, és un còmic gros de 200 pàgines, s'aborda només els 4 primers capítols d'este projecte enorme que va fer Hernández, que tenia previst Hernández Palacios, però que el va abordar molt tard i que s'ha quedat simplement estos 4 capítols. Aquí que veiem, pues, podem trobar, per un costat, en la primera historieta que trobem en esta edició integral, trobem l'episodi de la doncella de Ushua, que és la presa del castell i la presa d'esta princesa, una història de doncelles i de dames medievals. Després, en el segon capítol, tenim... és un capítol més de politiqueo, de les maquinacions dintre de la cort de Lleó, del regne de Lleó. En el tercer és un tema bèl·lic, és la presa de la fortalesa de Coimbra. I en el quart és la creuada de Barbastro i la reconquesta de Lleó. En este primer còmic, pues, què tenim? Tenim, com vegeu en les imatges, tenim, es val com a referència temàtica per als moros i cristians, com per a fer, diguem que per agafar referències històriques que ens valguen per inspirar-nos en boatos, en vestuari, que això també pot servir per a recolzar a les empreses que fan dissenyen tratges o que fan tratges que els valga com a inspiració, perquè este còmic és una autèntica obra maestra dintre del còmic espanyol. Per què? Perquè està molt, molt, molt ben documentada, està històricament molt ben lligada
i a més les històries que conten estan molt ben fetes. Diguem que no és com si fos un llibre d'història, sinó el que fa és agafa la història i te conta les aventures del Cid en el rei Sancho per la Castella i per Lleó d'esta etapa. Què passa en el Cid? El Cid és un personatge prou controvertit, és un personatge que va estar de part dels cristians i de part dels moros. I en este còmic que veiem és la permeabilitat que havia entre els dos bandos. Una permeabilitat que tal volta no es veu tant en les festes de moros i cristians, que està, cau molt en el maniqueïsme de moros i cristians, dos bandos separats. I se confronten, uns són bons i altres són roïns, o al revés. I realment, en l'etapa, en esta etapa del torn al 1063, poc després de la batalla de Graus, el que passa en esta aventura és que veiem com els personatges tenen bones relacions polítiques i inclús comercials entre moros i cristians, inclús, i es veu també conflictes dintre dels cristians i dintre dels moros. Per tant, és un còmic que pot servir-nos de molta inspiració, ja vos dic, tant de manera estètica com de manera temàtica, com les aventures, com personatges. Per exemple, podem veure a Basurde, a este bascó, que n'hi ha moltes filaes de la nostra contorna que en les seues festes tenen filaes de temàtica que el seu nom són bascons, o són bascos, o són muntanyesos. Pues, si veiem l'estètica d'este personatge, vestit en una capa de pell, en unes botes de pell, d'un home molt grandot, en el moño llarg, en la barba llarga, pues, pot servir-nos d'inspiració per a fer aquest tipus de personatge. Inclús en el primer capítol d'este còmic, en eixe de la... es diu el trist episodi de la doncella Usua, en aquest primer capítol de la història de Sancho i el Cid i este Basurde, pots veure com coneixien la muntanya perfectament estos muntanyesos, com coneixien especialment el territori de l'actual País Basc i les seues muntanyes. Per tant, és un còmic que de primeres ens pot ser molt, molt interessant, molt, molt interessant. Ara vaig a fer-te una pregunta. Per tot, però m'has fet una explicació i, bueno, estic assombrat. Es veu que... Si m'enrotlla molt, me talles. No, no. Al contrari. Estic d'una hora, a mi la cosa se me va al cap. No, al contrari. Has eixit molt ben enfocat perquè se veuen tots els llibres ahí darrere, un senyor molt culto, muy... que llegis molt, però a veure, bueno, la tonteria. Mira, si vos fixeu, la part d'aquí són tot còmics, eh? Ah, còmics, vale, vale, vale. Per aquí exacte, hi ha còmic històric, del segle XX, perquè m'agrada molt del còmic històric del segle XX, i no sé veu baix, però baix està més els clàssics, el Mortadell i Filemón, el Fantàstics, el Timbre i baix. I la part d'aquí dalt són jocs de rol, que també són molt inspiradors per a esta temàtica. Sí, sí. Jo volia fer-te la pregunta, i diu, bueno, com, has fet la carrera de geografia i història, a part d'aquesta passió per al tema del còmic, era dir, per la teua vessant com a músic, que has tocat en molts puestos, diu, això també ha sigut una font d'inspiració o t'ha permitit d'alguna manera descobrir o redescobrir algunes coses que uno pues, ignorava, i bueno, i si era la festa del teu poble i tal, però el fet d'anar a tocar a tres puestos, conèixer a tres filaes, a tres idiosincràsia, també ha sigut un apunt cultural per al teu coneixement? Home, per supost. Totes les referències, perquè dintre de la festa de moros cristians n'hi ha moltíssimes referències històriques i moltíssimes referències de tradicions populars. I, clar, si tu te quedes tancat només en la teua festa, diguem que estàs ignorant un món enorme que està ahí fora de festes meravelloses on hi ha embaixades de textes molt, molt importants i molt, molt, molt historiats que veuen molt d'esta tradició de l'etapa medieval. I clar, a mi, com a música, ja saps que jo, com està dient, que jo he tocat en totes les bandes, me serveix molt de molta... aprens molt també de la història d'estos pobles. A mi me va cridar molt l'atenció un any que crec que mos trobarem allí tocant en Benamaurel, en un poble de Granada, que tenen una ambaixada que és molt, molt històrica, la criden allí los papelicos. Però que el text contava crec que si no recordo mal era la rendició de la folla de Baza, la folla de Baza dels moros front als cristians. I clar, sentir una ambaixada que te diuen que té 200 anys i que la feien abans de que existira la festa de moros i cristians, pues és una cosa que t'enriqueix molt.
A més, i vaig a ficar aquí un poquet la cunyeta, en Guardamar, en l'etapa que vaig estar de vicepresident, vam promoure, perquè les ambaixades de Guardamar han begut molt de la... són pràcticament calcaes a les ambaixades de Callosa de Callosa d'en Sarrià, per influència, perquè les festes de Guardamar es van fundar en els anys 80, i clar, què feien? Pues, agafar influències de coneguts i tal, i se va agafar les ambaixades de Callosa en Sarrià, adaptant-les a Guardamar, i se va agafar lo del moro traïdor de Xixona. Però donant-li una volta, com a que és un traïdor que ha traïcionat el que ha traït els moros per unes monedes d'or, o sigui, una història aixina. I són dos ambaixades que no tenen res a veure pràcticament de la història de Guardamar, i el que volguérem fer sigui ficar un ambaixada més que sí que fora històrica del poble, i que és una ambaixada que podria fer-se en qualsevol poble de tota la contornà, que és la firma del pacte de Tutmir. Tutmir era el cabdill visigot de tota la zona, de tota la cora de Múrcia, Alacant, i inclús crec que arriba hasta el sud de València, i sigue una cessió del territori als moros de forma pacífica, no va haver guerra. I aquesta sigue una de les ambaixades que ficarem i que tu fes en Guardamar, no sé si ja sé, enguany hauria sigut el quart any que s'hauria fet l'ambaixada, i és una ambaixada que és un text que part del text de la signatura del pacte de Tutmir, que és un text que existeix i que s'ha documentat, i que es podria fer en qualsevol poble. Per lo que estaves dient, abans d'apunts, pues una miqueta, tant si ens centrem més en la història, o si som una miqueta més laxos i ens anem per el tema, pues, que no siga anacrònic, no? Per el tema anacrònic, hi ha moltes comparses que tots coneixem, que diu, bueno, un historiador diria, això no pot ser, però bueno, que són festes de moros i cristians, és una festa que fa el poble, no estem demanant que mos facin únicament, que de fet, aquestes comparses, com ara escoltarem el nostre company sí. José Fernando Domene, diu, sí que són històriques perquè ja tenen més de 200 anys, a veure qui és el guapo que diu que no són històriques. Sí. Estic referint-me als estudiants, estic referint-me als zuavos de Boqueirent, estic parlant de les festes de Xacs, ara mateix no me'n recordo els noms, no? Però són històriques d'una època en la qual pues, la gent no tenia problema en adaptar això a les seues costums. Si vols, continuem parlant d'aixos còmics. Sí. Sí, ara arribarem, no pateixes que arribarem a aixes anacronismes, perquè he ficat dos còmics que parlen d'aixa situació anacrònica. Anacrònica que partís del meu poble, que és l'entrada de comparses de mosqueteros, de tercios de Flandes o coses així, que podien entrar, si el fiquem des del punt de vista històric, entren un poquet en pinzetes en el context històric, però que es poden ficar perquè, igual que d'esto que deies, n'hi ha comparses com si fora cavalleria ministerial en Cosentaina, crec que és, sí. Comparses que venen d'abans o que venen de l'origen de la festa de moros cristians, que n'hi ha estudis que diuen que venen de les recreacions històriques dels dies del Corpus en València, de les recreacions històriques dels dies del Corpus en Alacant, i que al final van agafant arrels, i qui menejava, qui tenia la pólvora, doncs la tenien els militars, i aquests militars són qui feien la festa. I és la transformació de les festes de soldadesca tradicionals de fa més de 200 anys o 300 anys, transformats en la lúdic i festiu de les festes, transformar-lo en la temàtica de morts cristians, adaptant-lo a les seues situacions. I d'ahí venen els garibaldinos, aquestes comparses que, si te pares a pensar històricament, pues no encaixen molt bé, però estan ahí des de l'origen de la festa, per tant, són absolutament respectables. Anem a continuar veient les imatges que mos vas facilitar i continuem xerrant, perquè dius, si mos quedem aquí atascats, el tema és molt interessant, però hi ha que avançar una miqueta. Sí. Bueno, pues el segon còmic que vos duc és el còmic de les Navas de Tolosa. El còmic de les Navas de Tolosa, que és... és la 12-12, la batalla de les Navas de Tolosa. És de sobre sabut que les Navas de Tolosa sigui la batalla que va suposar un canvi dins de la tendència, perquè si hasta en el còmic del Cid, en aquesta etapa de l'any 1000, alrededor de l'any 1000, la frontera anava avançant i retrocedint, després de la batalla de les Navas de Tolosa ja estem en una etapa de taifes, n'hi ha molta divisió dintre dels regnes musulmans de l'Àndalus, i
esta batalla suposa una unió, una creuada contra els musulmans, se va plantejar a Aixina, i suposa la reunió d'un muntó de nobles castellans dels diferents regnes que tal volta estaven confrontats, que tal volta no es duien bé, però feren front comú contra, en este cas, buscant la reconquesta de l'Àndalus. Reconquesta o conquesta, cadascú que el diga com vulgui. En este còmic el que ens narra Jesús Cano de la Iglesia, el que ens narra és que a partir del 16 de juliol del 1212, un exèrcit de creuats dirigit per Alfonso VIII de Castella, en col·laboració amb Pere II d'Aragó i Sancho VII de Navarra, s'enfrontaven en Sierra Morena a un exèrcit musulmán comandat pel califa almohade al-Nasir. Sigue una batalla campal enorme en caballería y tal, y en este cómic es pot veure coses que tal volta molta gent no es para pensar, y es per què existissin les filades o les comparses de moros negres o les filades de negres, les filades especials. I aquí podem veure i podem agafar, a part de com sempre vos dic, estètica, temàtica, tal, podem agafar el tema dels moros negres, que es consideraven com una guàrdia d'èlite de defensa del visir, en este cas es veu en diverses vinyetes, en defendant a Miramamolín, que era el nom del Nasir, o Miramamolín, com el deien els cristians, que era com, diguem que ridiculitzaven la pronunciació en àrab de Amir al-Mu'minin, que és com el líder d'este grup. Ahí vegeu els negres com a tropa d'elit defendent, com a última línia de defensa defendent, en este cas, al visir. Tropa que estava en una situació de pràcticament esclavitud, perquè els moros, els musulmans del nord d'Àfrica, tampoc tractaven els negres com a persones, sinó els tractaven pràcticament com a animals. De fet, es consideraven una guàrdia especial, com a la guàrdia negra, i eixa guàrdia negra i també com persones al càrrec dels, com es diuen? Ai, dels harens dels sultans. A estos els castraven, els castralos desenvolupaven físicament, es feien molt, molt més forts, i els usaven com a o tropa de xoc o com a guàrdia especial de defensa dels sultans. Què podem veure en este còmic a part d'això? Pues podem veure també costums, com vegeu ahí en aquestes imatges, la costum de què feien els nobles en èpoques entre guerres. Què feien quan no estaven en guerra? Doncs els nobles el que feien era fer jocs de guerra, entrenar per a la guerra. I això es pot veure en aquests primers còmics, en aquestes vinyetes que estàvem veient abans. Què més podria dir-vos? Doncs també es pot veure com es plantejava la tàctica i l'estratègia dins d'esta batalla. Cal dir que l'autor d'aquest còmic és historiador i professor d'història, és un especialista. Per tant, tot el que està mostrant està molt documentat. I cal dir que este còmic està molt, molt, molt influenciat, com vegeu, gràficament, visualment, en aquest dibuix tan detallat que vèiem abans en el còmic del Cid. Per tant, estem davant d'una obra molt, molt interessant i molt, molt que ens pot aportar molt de la història. També cal dir que en este còmic inclús es pot parlar del pes dels templaris del centre d'Europa i que pot servir-nos d'un ganxo o d'un guinyo per a fer una capitania dels templaris, per exemple, com teniu en Mutxamel, una comparsa templària que podeu fer és la convocatòria de la leva de tots els templaris del centre d'Europa i com vingueren a combatir, a recolzar esta batalla de les naves de Tolosa, o inclús podem treure d'este còmic també una idea per una capitania mora com podria ser estos templaris transmontanos tan acostumats a combatir en les creuades allà en Jerusalem i pel centre d'Europa, que estaven molt acostumats al saqueig i a matar perquè sí, arribar a un territori on hi havia molta concòrdia de vida entre jueus, musulmans i cristians, els va resultar molt xocant i provocar una revolta dins de Toledo. Què acaba fent el rei? Pues expulsant-los. O sigui, això podria ser també una temàtica d'una capitania. Vale, les revoltes dins de Toledo en tota la situació de les naves de Tolosa. Vale. Este còmic acaba en la toma de Baeza i de
i d'Úbeda. Després del programa xerrem una miqueta, sí, després del programa xerrem una miqueta perquè ja me pareix que hi ha algú que té alguna idea respecte a això. Anem al 50%, això sí que t'ho dic, eh? Sí. Mira, Ramon, és que se mos va el temps. Mira, vols sí. anem a l'últim bloc que tenies preparat? Sí. Sí. Bé, doncs... Continuem. Parlem, és que ara hi ha bandos que van molt seguits i que són molt breus de parlar d'ells, uh-huh. que són el còmic de la toma de Granada i el de Mallorca. El de Mallorca és un còmic, dels dos còmics que hem vist, són còmics molt, molt importants i de molt pes històric. Estos tres que anem a veure següent són d'una col·lecció de la col·lecció de Cascaborra Ediciones, que és una editorial molt actual i que en estos dos còmics que anem a parlar, el de Mallorca 1229, el que conta és una traducció que s'ha fet, és un còmic que se va editar en torn a l'any 2005 i que actualment l'ha tret Cascaborra en castellà perquè estava tret només en català. Conta la història d'un Jaume I molt jove, com va conquerir Mallorca. En este còmic insistís molt en la fam que tenien els nobles de l'època d'agafar botín i de la manera d'enriquir-se mitjançant de la guerra. Diguem que fa una xicoteta crítica d'això, del guanyar diners a partir de la guerra i com Jaume I busca fugir un peliu d'això. El mostra un Jaume I molt, molt, molt jove i mostra això, la presa. Aquí podem veure, pues, això, uniformes, forma d'organització i vem com era la relació d'estos nobles en els musulmans. El següent còmic és el de la toma de Granada. La toma de Granada és un còmic de Carlos Díaz Correira i Ernesto Llovera i con li fa el color Esther Salguero, que cap dir que Esther Salguero està triomfant en un còmic que es diu com a colorista d'un còmic que es diu La Brigada Lincoln, un còmic històric, i que va publicar-se en Estats Units, un còmic de Pablo Durà i de Carles Esquembre, i que va començar a publicar-se en Estats Units. Bueno, pues en este còmic el que veiem és la presa de Granada, com i la història aquella de Bob Dylan, de lloras como mujer lo que no supiste defender como hombre. Per tant, és un còmic prou il·lustratiu i que ens serveix per a lligar en els dos últims, perquè aquí apareix la figura del gran capitán de Gonzalo Fernández de Córdoba. La persona que va reformar o va començar a reformar l'exèrcit per a fundar els tercios. Això és aquesta forma de professionalitzar l'exèrcit de manera que es va convertir en la millor infanteria d'Europa del segle XVI. I això podem... Mira, teniu ahir les imatges dels Reis Catòlics i parlant en Gonzalo i com va negociar i com era la relació de Gonzalo Fernández de Córdoba en Boabdil en esta presa de Granada. I això ens du al final, que són dos còmics que són que si vegeu la fecha són anacrònics. Anacrònics i fantàstic. El primer, la batalla de Rocroi. Què vegem en aquests dos còmics? Pues el que vegem és això que parlàvem abans dels tercios, d'aquests cos d'exercis professionals que es feren tan famosos al final de la Reconquista en la presa de Granada i que tenen tanta presència en les festes de moros i cristians. I que, per exemple, en Campello estan el Terci de Flandes, en Petrer també tenen els flamencos que diuen ells i en Guardamar tenim la comparsa mosquetera, que és una comparsa que, encara que estèticament, en el seu origen, és una comparsa que existia abans de les festes de moros i cristians, s'ha adaptat a les moros i cristians agafant una estètica molt pareguda al que podem veure en este còmic. I l'últim d'ells és el còmic del Capitán Alatriste, un personatge de sobre conegut per les novel·les d'Arturo Pérez Reverte i que també, igual que l'anterior, es serveix per a veure tant l'estètica d'estos soldats d'esta infanteria tan important que sigui en el segle XVI. I més que res per veure també l'estètica que també pot valdre per a comparses com els estudiants, perquè són comparses que tenen 200 anys i han agafat una estètica d'estudiant, però també podrien entrar per aquí, per eixa roba de soldats de la Ordre de Santiago o soldats propis dels tercios. Per tant, podria servir per a inspirar moltes coses. I en estos podríem parlar de tots els que us vaig enviar, però com podeu veure, n'hi ha molts dels que podríem estar parlant. Home, doncs lo que anem a fer és quedem a la teua condició i tu lo que mos vagis passant i lo que mos
vagis determinant, pues és el que nosaltres farem cas. Saps que dins del nostre programa pues, tenim sempre un apartat històric, que en aquest cas és tant de José Fernando Domènech, assessor històric de l'UNDEF, com de Rafael García Berenguer, que és un assessor també vinculat a tres mitjans de comunicació, també professor de geografia històrica o llicenciat en geografia història. I jo crec que és un aspecte tan gran el que tenim així a la nostra terra dins dels moros i cristians que m'estranya per un altre costat que n'hi hagi tan poquetes publicacions i tan poca, no vaig a dir interès, perquè sé que hi ha interès, però a la vessant musical, a la vessant pues, vaig a dir tèxtil o de roba, a la vessant de maquillatge o caracterització, a la vessant de la imatge, com pot ser este programa o les fotografies que vam veure la setmana passada, que no siga això també un altre, vaig a dir, element de cultura de la nostra terra. Jo no sé si tu opines igual que jo o és que, com sempre, el tema de la cultura, o almenys el tema de la investigació i de la divulgació és un tema menor. Jo estic totalment d'acord amb tu i crec que l'entorn més intel·lectual de les universitats hauria d'investigar i aprofundir molt més en això. Que jo hagi buscat sobre articles sobre història de la música, de la música festera, dels moros cristians, la veritat és que n'hi ha molt poques publicacions. Jo recordo, des del punt de vista de la música, és el més buscat i rebuscat. N'hi ha un parell de llibres d'Adrián Espí on fa un recorregut de la història de la música festera, però centrat en el COI. I després estan els articles de José Rafael Pascual Vilaplana, que són tots molt interessants. Per tant, però des del món universitari, que jo sàpiga, només que hagi posat en valor tot el tema de moros i cristians relacionat amb la música, relacionat amb l'estètica, relacionat en la història, només conec això d'Adrián Espí, no sé si hi haurà més publicacions, la veritat és que no puc confirmar-te-lo. Bueno, pues ara jo te demano, hi ha una publicació que es va fer gràcies també a la Universitat d'Alacant, com va ser el quart congrés internacional de l'UNDEF, explicant també una mica quina era tota la seva implicació i imbricació dins de lo que era la terra conquistada, quan Espanya fou un imperi. I clar, tots aquests elements dels morts i cristians que aquí tenim com una diversió d'uns quants dies, pues, es va exportar no només per al tema de l'evangelització, sinó també d'una manera de donar a conèixer i d'intercanviar cultures. Que fica tu que en aquella època, que no existia l'internet, però sí que tenien aquest interès de saber què passava en altres llocs i mostrar-se-lo d'alguna manera. Altres diran, altres historiadors diran que no, que era una manera de submitir a la gent, de portar la nostra cultura, però jo crec que d'alguna manera, sent els frares els que feien això, pues jo crec que també hi havia un interès i com sempre han dit això, no? Els primers que van portar la nostra història fora d'Espanya van ser les ordres religioses per tal d'incardinar aquesta història dins de les altres cultures. Sí, però també en aquest punt de vista que estàs parlant de que hi ha historiadors que diran que sí o que no, en aquest punt de vista, jo estic molt en contra de la vessant que s'està prenent últimament des del punt de vista històric i més que dels historiadors, de la premsa i de l'opinió pública, de fer presentisme històric en fets que han passat fa anys. Evidentment, jo ara pues, estava parlant dels negres, de com tractaven els negres els musulmans en el còmic este de les Navas de Tolosa, evidentment és una cosa lamentable des del punt de vista del dia d'avui, però intentar prohibir aquest llibre o intentar prohibir el punt de vista que busca mostrar aquest moment històric crec que és un error perquè estàs amagant una cosa que ha passat i una cosa que és històrica. I pensant més en qui va difondre, i tornant a això, qui va difondre la cultura cristiana, clar, evidentment, quan algú conqueria un territori, buscava imposar la seva cultura. El que passa és que en el nostre cas, en el cas dels castellans i en el cas dels musulmans també, en la península es va viure un moment de molta concòrdia, de relacions comercials a un costat i a l'altre de la frontera a mesura que s'anava avançant del territori, relacions polítiques, i això és una cosa que tampoc se pot negar. I és una cosa que de tal volta es podria intentar
donar a conèixer també a partir dels morros cristians. Jo, en aquest aspecte, i tornant a la música, podem recordar la marxa cristiana que va fer Lluís Seguí, el director de la banda de Campello, una marxa que es diu Concòrdia i que va barrejant temes més de marxa mora i temes més de marxa cristiana. Podria ser, diguem, el fil argumental d'aquesta concòrdia entre jueus, moros i cristians. Bueno, Ramon, no puc estar més d'acord en tot el que estàs dient, no només perquè eres un bon amic, sinó que també eres un gran professor i divulgador. I bueno, això és el que fem en aquest programa, no? Portar a gent que sap realment del tema. Jo ja ho vaig dir la setmana passada, jo sóc un bulto aquí que parla, però és que realment sabeu del tema, sou vosaltres. I t'agraeix moltíssim que hagis estat aquesta vespre amb nosaltres mostrant aquestes coses tan boniques, aquests còmics tan sensacionals que veig en vostès. De tot es pot traure i sobretot de tot es pot aprendre. I este també és un programa que intenta ser divulgatiu en la mesura de les nostres possibilitats. Ramon, moltíssimes gràcies per estar així, estàs per nosaltres. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-me, que sabeu que jo aquests còmics els gasto en classe. Quan tinc oportunitat de fer classe d'història medieval, gasto els còmics com a referent i per arribar als alumnes, que tal volta els costa més estudiar el que els costa més aprendre història, perquè sempre quan tu arribes a classe, soc el professor d'història, els alumnes... Ja ha arribat este pesat que ve a fer-me llegir molt. Pues intentes arribar-li per aquestes coses. I també agafo moltes referències de moros cristians, per tant, diguem que estic també fent cultura en la nostra festa. Bueno, pues ja tens un puesto d'honor aquí amb els nostres historiadors per a que ens portes també aquestes qüestions històriques. Ja parlarem d'això. Ara no agobiem, que ja fem moltíssima feina esta setmana, però sí que és veritat que ens agradaria anar aprenent una miqueta més d'aquestes coses que no se saben, que no sé per què tenim sempre la negra imatge de oi, l'edat mitjana era una cosa terrible. Home, era una cosa terrible i també tenia coses molt bones. I què potser diran els nostres nets o besnets d'aquí 200 anys, no? De lo que fèiem nosaltres. Exactament és això. Exactament és això. Bueno, pues Ramon, gràcies per estar i ja tornarem a veure-nos d'ací a poquet per ahir, quan Déu vulga, o tocant o desfilant, veritat? Un autèntic plaer compartir amb vosaltres este ratet i que m'agrada molt esta vessant que esteu agafant últimament, que ja que no tenim festes, anem a fer cultura i anem a compartir cultura de la música, de tot el tema i de tot el que pot abarcar i abastir les festes de moros cristians que estan tan arrelades en el nostre territori. Molt ben dit, Ramon. Bueno, pues nosaltres despedim i continuem en el tema històric. Ara sí, anem a escoltar a José Fernando Domene, com es porta sempre, aquest resum del 4è Congrés de Moros i Cristians Internacional. Fins ara. Como dijimos en el programa anterior, en el Congreso sobre las fiestas de Moros y Cristianos, celebrado en la Universidad de Alicante en el año 2016, el 4º Congreso Nacional y primero internacional, se aportaron datos interesantísimos sobre nuestras fiestas, no solo en España, sino en todo el mundo. Y entre ellos hablábamos de la primera ponencia realizada por el profesor de la Universidad Politécnica de Valencia, Daniel Catalá Pérez, sobre precisamente la extensión de nuestras fiestas en todo el mundo. Bueno, los datos son muy interesantes y diremos que él publicó una tabla sobre el número de lugares, de poblaciones, de localidades que celebran fiestas de moros y cristianos en todos esos países. Y bueno, curiosamente, el dato que da, el dato de poblaciones totales que celebran fiestas de moros y cristianos es de 1212, que él publicó pues, en una tabla donde publica el número de localidades donde se celebran las fiestas de moros y cristianos país por país. Entonces, se celebran pues, en todos los continentes, excepto en Australia. Se celebran naturalmente en Europa. En Europa el país donde más se celebran es en España, naturalmente. Daniel Catalá, el profesor Daniel Catalá, pone
que se celebran en 525 poblaciones, 525 localidades de nuestro país, de España. Ya se había hecho un recuento en el segundo congreso sobre la fiesta de Moros y Cristianos celebrado en Ontinyent en 1985. Allí el ponente que lo dijo, José Antonio Sirven Mullor, contó ya 220 poblaciones. Esta cifra se ha ido completando, se han ido añadiendo muchas nuevas poblaciones que se han descubierto, que también celebran las fiestas, hasta un total de 525 que hay contabilizadas en la actualidad. Conforme avanza la investigación, vamos conociendo más poblaciones en las que se celebran. También se celebra las fiestas en otros países, sobre todo países que tuvieron una relación estrecha con España durante la Edad Moderna, principalmente en el siglo XVI, también en el XVII, en el XVIII, pero ya desde el siglo XVI, desde las guerras de Italia, parte del territorio italiano pertenecía a España, y entonces en Italia también se celebran en una localidad, concretamente pues en Sicilia. El próximo programa seguiremos incidiendo en este tema tan interesante. Y ya estamos de vuelta de nuestro apartado histórico. Bueno, que hoy el programa es todo apartado histórico, porque con estos dos fenómenos, a ver qué va a decir uno. De verdad que a veces es un poco complicado poder hacer que ciertos personajes con una relevancia cultural pueden estar en nuestro programa por problemas de horario, por problemas de localización, pero ahora con el tema de las nuevas tecnologías eso es un poco menos difícil. Yo de todas maneras espero que estén disfrutando de este programa como lo estamos haciendo el resto de los que lo hacemos posible. Y ahora vamos a hablar también con otro de los pilares importantes de las fiestas de aquí de Alicante, como es el caso del presidente de la Federación Alicantina de Moros y Cristianos, don Emilio Carretón. Bienvenido, ¿cómo estamos? Muy buenas, muy bien. ¿Qué tal? ¿Cómo vamos? El calor aprieta, pero bueno, estamos en un ambiente más relajado, ¿no? Correcto. Y estamos en la época que tiene que hacer calor. Muy bien. Bueno, pues Emilio, este año de verdad que nos las prometíamos muy felices, pero a pesar de todo creo que tenemos que seguir siendo optimistas con todo este proyecto que nos adelantabas hace unos pocos meses. Que va a ser una cosa extraordinaria y que esperamos que la cosa siga adelante, pero sí que es verdad que con estos sinsabores que nos ha traído la vida y la pandemia, pues uno ha tenido que replegar velas y decir, bueno, pues si este año no se puede, nos vamos a quedar esperando el año que viene. Pero ¿nos vamos a quedar esperando para todo el año que viene o seguís trabajando en colaboración con organismos públicos y las diferentes asociaciones festeras de Alicante? Pues seguimos trabajando. Lo que ocurre es que este año pues es un año maldito, la verdad, que empezó mal, empezó con muy mal pie, porque ya el desfile de Fitur en enero hubo que suspenderlo por causa de la lluvia. Solamente pudo desfilar la federación dentro de Fitur, pero todos los pueblos de la provincia no se pudo hacer. Y yo creo que ya fue el presagio de lo que nos esperaba este 2020. Y sí, estamos trabajando junto con las asociaciones y las administraciones. A ver si todavía, pues no sé, da tiempo de hacer algo pues, por San Nicolás o, en fin, hacer algún acto, aunque sea más íntimo y no sea un acto tan multitudinario como los que teníamos previstos hacer para este año. Recordemos que desde que tú te hiciste cargo de la federación, bueno, pues ese momento álgido fue el desembarco, que era una cosa que sí que es cierto que se venía hablando muchos años, pero no se le llegaba a dar forma y no se llegaba a concretar. Y bueno, tuviste que coger tú y decir, bueno, vamos a hacerlo y vamos a hacerlo ya, porque si seguimos esperando, si seguimos hablando, no vamos a llegar a nada. Y hasta ahora había sido un éxito. Sí, realmente fue así. Bueno, yo, mi historia en la Federación de Moros y Cristianos, sí que he estado muchos años de vicepresidente durante los años que he estado presidente de Altozano. Y yo hace 7 años, cuando dejé Altozano, yo me retiré de la fiesta.
Y cuando finalizó el anterior cargo de presidencia y la junta directiva, no tenían, vamos, no había quien se hiciese cargo de la federación. Me buscaron, tuvieron varias reuniones. Yo no quería para nada ya entrar en fiestas, porque la verdad es que me lo había dejado. La familia también ya me dijeron que, bueno, resumiendo, que me hice el ánimo y sí, el primer reto y el que yo me afronté y les expuse a mi junta directiva es que yo tenía en idea de hacer un desembarco. Además, esto es una historia que bien lo sabe el gran historiador que tienes aquí todos tus programas, que es José Fernando, que me decía: Emilio, ya desde hace muchos años que me lo venía diciendo, cuando yo estaba en Altozano: Emilio, tenéis que hacer en Alicante un desembarco. El primer desembarco que se hizo en Alicante fue aquí en la capital, no en ninguna población, y se hizo en el siglo XVI. Tenéis que recuperar ese desembarco. Y así fue. Yo se lo expuse a la que iba a ser mi junta directiva, me dijeron que para adelante, que terminábamos los del 6 de diciembre y sí, que propusiéramos al ayuntamiento hacer el desembarco. Le hicimos la propuesta y bueno, ya ahí está. Uh-huh. Una cosa que ha venido, pero para quedarse ya en Alicante. Efectivamente, y no solamente eso, porque también nos adelantabas que querías que, bueno, que ante la sorpresa o ante el desconocimiento general, las fiestas de Alicante ni siquiera estaban propuestas como bien de interés turístico, no sé si era esa la palabra o el término que quería utilizar. Sí, correcto. Y claro, dice, pues parece un contrasentido, estando en el mismo Alicante, que turísticamente no tenga ningún interés estas fiestas. Y ese era otro de tus proyectos. Ese es otro proyecto que estamos junto con la concejalía de fiestas, en este caso con el concejal de fiestas, con Manolo Jiménez, pues intentando de que las fiestas de moros y cristianos sean que menos que de interés turístico, empezar por local, después provincial y autonómico, porque nada, es que no para nada, no se ha intentado nunca el conseguir o intentar que las fiestas de moros y cristianos de Alicante tengan ese interés turístico. Vamos a cambiar un poco de tema, porque además tú, como presidente de la federación, imagino que habrás tenido que hacer un poco de la madre superiora, consolando al resto de tus asociados que este año no han podido celebrar las fiestas, y de animarles para que, bueno, es cierto que este año no se pueden hacer, pero que otras alternativas virtuales se han estado produciendo, embajadas a través de la red, o visionado de distintos vídeos de otros años. Digo, no sé si habrás tenido que hacer una tarea de psicólogo de cabecera para todos ellos. Sí, la verdad es que estamos en contacto todos. Sí que Altozano sí que va a preparar algunos actos virtuales. Sí que quiere a ver si al menos se puede hacer la procesión. También están intentando que, al igual que se colaboró el día 22 con esa ofrenda solidaria, pues el no perder lo que se hace todos los años el día 15 de agosto, que es la ofrenda que se hace para llevar alimentos al Cotolengo el día 16. El lunes la presidenta me lo estuvo comentando, que posiblemente sí que se haga esa ofrenda con todas las medidas de seguridad pertinentes, pero el recuperar y el no perder por lo menos esa ofrenda este año. Y nada, y consolarnos entre todos. No, Francis, no nos queda otra que consolarnos entre todos y desear que esto termine contra antes y que el 2020 podamos hacer todos los actos de fiestas que tenemos, perdón, el día 21, que podamos hacer todo lo que no hemos podido hacer este año 2020. No sé si quedan temas pendientes o seguís hablando con los organismos pertinentes, puesto que no nos quedamos aquí únicamente en la planificación de un 2020 que digamos que no ha existido, pero que surgen nuevas propuestas, y yo no sé si nos podrías adelantar algo, porque siempre que vienes aquí nos sueltas alguna nueva noticia. Hombre, pues yo creo que queda en pie todavía lo que se iba a hacer este año con motivo
del 25 aniversario de la Federación. También teníamos algunos actos previstos para poder hacer, pues como es el encuentro de embajadas que se iba a celebrar en el Castillo de Santa Bárbara. Eso queda pendiente pues para el año que viene. También se quería hacer una gala, pero va a ser muy complicado el hacer este año, el reunir a bastantes personas. Eso es muy complicado porque no lo van a autorizar, ni tampoco no sé, estamos muy dispuestos a estar muchas personas juntas. Entonces, yo creo que este año va a ser un año ya en blanco, como te digo, a ver si para San Nicolás, pues sí que quisiéramos hacer algún acto, pero algún acto, pues no sé, algún tipo de concierto o alguna cosita así. Hombre, lo que está claro, y está a la vista, es decir, que aquí lo que ha imperado es el sentido común por parte de todos los presidentes, vicepresidentes, mandatarios, dentro de la Federación y de otros moros y cristianos, aunque sí que es verdad que en algunas poblaciones pues hemos leído con cierta sorpresa que querían hacer desfile y han salido incluso a la calle, con lo que ello ha conllevado, no sé si la multa o la posible amonestación por parte de las autoridades locales de ese sitio. No sé si has leído algo o has visto algo por televisión. Sí, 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 se ha visto por televisión. Yo no quiero meterme en esos, pero vamos, para mí es bastante irresponsable. Tenemos que ser muy responsables porque esto es muy serio lo que tenemos encima y tenemos que tener mucha cabeza. Y lo sentimos mucho, pero el año que viene será otra cosa. Bueno, el peso del mando en este caso, de como presidente, pues es cierto que conlleva también no solamente los sinsabores de que muchos proyectos no se pueden llevar adelante, sino también las alegrías de que en este caso tus asociados, pues creo que no, ninguno haya sido afectado por la pandemia, o tienes noticias de que alguien haya resultado afectado. No, ninguno. No tenemos noticias de ningún festero de la Federación, de los tres barrios de la Federación ha sido afectado. Hemos tenido la suerte de que, y mira, bueno, estamos todos bien. Exacto, pues por lo que decía, ¿no?, del sentido común, es cierto que hay unas ganas locas de salir a la calle, de desfilar, porque es nuestra manera de ser, pero prevalece lo que prevalece, y sobre todo hay que recordar muy bien a todos esos profesionales sanitarios que lo están dando todo y que no podemos tirar ese castillo, que es como un castillo de naipes, que en cuanto falle una carta se va todo abajo. Así que nuestro llamamiento, la responsabilidad de todos, tanto de festeros como de músicos, como todas aquellas personas que están siendo afectadas muy gravemente por esta pandemia, por esta crisis que sabemos que son muchas personas. Ya lo hemos estado viendo durante las semanas anteriores, sociedades musicales, los distintos grupos festeros, otros profesionales, maquillaje, fotografía y otros que traeremos aquí próximamente en la medida de nuestras posibilidades para hablar con ellos. No sé si has hablado también con esos otros sectores que han quedado afectados, Emilio. Sí, sí, la verdad es que tanto con músicos, con documentaristas, personas de montaje de escenario, montaje de sillas, en fin, todo lo que conlleva la fiesta de moros y cristianos, la verdad es que lo están pasando muy mal porque se les ha suspendido todas las fiestas. Y eso es muy duro. Es duro para el festero, pero para el que tiene un negocio relacionado con la fiesta, está siendo y va a ser un año muy, muy complicado, muy difícil. Bien, pues Emilio, muchísimas gracias por estar esta tarde con nosotros. Nuestro apoyo máximo, nuestro abrazo más cariñoso por todos los que estáis trabajando por la fiesta. Aun a pesar de estas dificultades, no paréis ni por un momento. Esto es 24/7, a full siempre, con la máxima ilusión. Y esperamos pues que no tardar mucho, tengamos noticias aquí ya físicamente con todos vosotros y seguir hablando de lo que más nos gusta, la fiesta de moros y cristianos. Gracias, señor presidente. Muchas gracias a ti, gracias a vosotros. Y nosotros lo que vamos a hacer ya es despedir nuestro programa, como siempre, con música festera. Y en este caso, pues retomamos una marcha que un buen fan de este programa, aunque está en la Ollería, ya en provincia de Valencia, pero que sigue fielmente nuestro programa, como es el caso de Isidro Guillén, un compositor valenciano, como digo, de la localidad de Ollería, nos regaló. Y como es esta marcha mora, embajadora, no, es de Ramis a Benserrajes. Así que, bueno, nos vemos la semana que viene. Estamos en el Facebook, estamos en el Instagram, estamos en el Twitter. No se olviden,
divulguenlo. Nosotros estamos encantados de entrar en casa de todos ustedes semana tras semana. Nos vamos con música festera. Hasta la semana que viene.